i el Sant Jordi, és veritat. Està en males condicions, fa 4 anys ja vam arribar a un pacte, hauríem de tenir la variant, no tenim la variant, i continuem exigint a la Generalitat, Departament de Territori, que ells són els responsables de que el vial Sant Jordi, que és un vial urbà i per tant seria responsabilitat de l'Ajuntament, doncs són els responsables que estigui en aquesta situació i quan d'arreglar-ho. Crec que en pocs dies tindrem una resposta, ja fa mesos que n'estem acabant de parlar i la discussió és si això s'ha de fer-se ja immediatament o convindria esperar una mica més i fer una petita reparació d'aquestes que diu vostè, d'aquestes per passar el pas i per anar més cap a l'estiu on no hi hagi tant de trànsit de treballadors. Espero que en pocs dies tinguem una resposta i que tinguem el vial Sant Jordi en poc temps doncs, també tornat a asfaltar i tornat a posar en condicions com vàrem fer fa 4 anys, que també doncs, el vial estava així i que hi hem de fer una actuació. Té raó amb això.